En una de cada 10 famílies hi ha violència dels fills cap als pares. Els casos denunciats però són només una petita part, la majoria no arriben a denunciar-se tot i que segons els experts és el primer pas per trobar-hi una solució. La violència dels fills cap als pares encara és un tema tabú, tot i que en els últims anys han començat a aflorar-ne casos. Es calcula que a Europa, en el 10% de les famílies, hi ha violència filioparental, tant física com psicològica i verbal. Ara bé, només una petita part d'aquests casos es denuncien. La gran majoria no arriben a la denúncia, tot i que, segons els psicòlegs i els jutges, és un primer pas molt important per començar a resoldre el problema. Després de dos anys de protagonitzar escenes de violència verbal cap als pares, va ser ell qui va llançar un crit d'auxili i va demanar ingressar en un centre. En el seu cas, el desencadenant cap a aquesta situació va ser el consum de drogues. Discussions molt fortes verbalment, vexatòries cap a ells, dir-los coses que potser no pensava realment, però només amb l'objectiu de fer-los el major mal possible, de desmoralitzar-los. Normalment era la meva mare, perquè bueno, era, era la meva mare i jo sabia que, per molt que volgués, mai es rebotaria contra mi. En altres ocasions, darrere del conflicte hi ha un trastorn mental. És el cas de la violència, tant física com verbal, que pateix aquesta mare des de fa anys. Són famílies normals que simplement ens ha tocat la loteria. I ja està. Però que et diguin la culpa és teva, dones això, compres l'altre, estàs malcriant amb aquesta criatura i després t'han vingut a demanar perdó. Però la gent no té ni idea del que és una malaltia mental. Sovint tot el que s'avança es perd quan l'afectat arriba a la majoria d'edat. Medicats i tractats poden estar perfectament normals, però el problema és quan no volen. Aquí és el desespero dels 18 anys cap endavant. Què fem? L'odiosa majoria d'edat no té que servir per tothom. Els experts recomanen trencar el silenci i buscar ajuda professional com més aviat millor i recorden que la majoria d'afectats se n'acaben sortint. Aquest és el camí que està seguint ell. Ara i després de sis mesos de rehabilitació comença a passar els cap de setmana a casa. Ens portem bé, noto més confiança cap a la meva família, em noto amb més ganes d'estar amb ells, perfecte. Per tractar aquesta problemàtica, avui es fa a Barcelona la primera jornada sobre violència dels fills cap als pares amb l'assistència de professionals tant de les àrees de la salut judicial i social com de famílies afectades pel problema. En l'acte també s'hi presenta la Societat Espanyola per l'estudi de la violència filioparental, el primer òrgan a Europa especialitzat en aquest tipus de violència. Els experts coincideixen a recomanar a les famílies que denuncin aquestes situacions. Alguns estudis estimen que aquestes denúncies són només el 10% los casos reales. El maltrato a, a los padres eh, es, constituye delito... ...y por tanto pueden detener. La intervención no es como en adultos. En adultos podríamos hablar de, de pena de prisión... ...en menores podemos hablar de, de medida de internamiento... ...que sería el equivalente. Mm, pero las, las medidas son siempre educativas. Nosotros nunca aconsellamos a un padre... ...que responda a la agresión una agresión... por sí que se a los padres... ...que presenten una denuncia. pot ser un primer pas perquè el noi prengui consciència que allò que està fent no està bé. La bona notícia és que aquesta estona és revertible en molts casos. És a dir, que els estudis que nosaltres tenim de seguiment a dos anys després de l'alta ens indiquen que tres de cada quatre joves han millorat el seu comportament enormement i en molts casos s'ha extingit.